La primera setmana de setembre de moment és bona i els empresaris preveuen que continuarà sent així com a mínim fins a mitjans de mes. Un hotel de la zona d'Espujols té entre un 60 i un 70% d'ocupació entre setmana i el 100% els caps de setmana. De moment el que duim de setembre està sent molt alta, molt més del que teníem previst fa unes setmanes endarrere, però ara sí que és cert que a partir de la segona quinzena pues, queda més sobretot concentrada en caps de setmana. De dilluns a divendres baixa un poquet a partir de la setmana que ve, però els caps de setmana encara en plena ocupació, sí, sí. Una ocupació alta que es nota també als bars i restaurants d'Espujols, on el mes de setembre està funcionant bé. Hasta el 20 de setembre serà bueno, y luego empieza a bajar, vamos a ver qué pasa. Yo veo que la gente llega más tranquila, quiere, tiene ganas de vacaciones. Si el tiempo tiene, yo pienso que septiembre irá bien. El lunes, martes un poco menos de gente, pero por fin de semana hay reserva, dicen. Espujols és tradicionalment una zona de turisme italià. Enguany, però, ha guanyat pas també el turisme espanyol, anglès i francès.